Un grup de professors i personal de l'escola La Minerva han arribat a la plaça de l'Ajuntament de Calella minuts abans de la una del migdia amb la intenció de mostrar públicament el seu desacord amb les retallades que s'estan aplicant des del Departament d'Ensenyament. Alguns ho han fet equipats amb armilles de color groc on s'hi podia veure una senyal de prohibició de la tisorada. Els docents protesten per les dificultats de mantenir la qualitat del servei amb menys recursos i no per les retallades que afecten les condicions laborals, sinó en la inversió en recursos educatius. Els ordinadors estan fent malbé, el material està quedant obsolet, si no tenim els ingressos que teníem fa uns anys, doncs nosaltres no podem anar canviant i repostant i ampliant les necessitats. El nombre d'alumnes ha augmentat i en canvi les retallades doncs han fet disminuir a tot el material que necessitem per tirar endavant l'escola. El personal del centre educatiu ha fet arribar al govern municipal la carta tramesa fa uns dies a les famílies dels alumnes en què exposen aquesta situació, amb la intenció que es faci arribar a la titular del Departament d'Ensenyament. La concentració s'ha fet a la una del migdia per no interferir en el funcionament del centre.